és territori d'espart. L'espart verd, l'espart autèntic, l'espart de qualitat, que seria aquestes totxes que tenim ahir, que tenen l'espiga alta i les fulles fet una mena de coixí. Aquest és l'espart de bona qualitat, el que ha servit per a fer nombroses manufactures des de l'antiguitat. I a més, tota la zona esta fins a Cartagena, i més al sud se dia en l'època romana Campus Spartarius, el camp de l'espart. I una de les fonts de riquesa més importants de la zona era justament la replega, la manufactura de l'espart, amb el qual es feien nombrosos objectes, tant d'ús domèstic com per al transport, com per a fer moltes de les coses que necessita la navegació. Per exemple, els cabs, els cabos, per exemple. Es feien abans d'espart. Aquí era una de les coses per la qual havia, diguem, zones d'influència cartaginesa i demés, que tot el que era marineria requeria espart, després passaria al cànem, però l'espart era fonamental. L'espart forma eixes mates que se solen dir, la mata completa, totxa, una totxa d'espart. Això és una totxa. Els espartars penetren en la península ibèrica i arriben fins a les afores de Madrid. A les afores de Madrid havia un barri d'espardenyers, espart, espartenya, per espardenyes, és això. I en aquest barri algú va tindre l'ocurrència, que s'ha repetit en molts altres llocs, de dir que s'havia aparegut una Mare de Déu en una totxa. Ja sabeu per on vaig. La Mare de Déu de la Totxa, o sigui, la Mare de Déu d'Atocha, el barri d'Atocha. Era això, i que és la primera patrona de Madrid. Perquè, clar, una volta que has dit que ha aparegut una Mare de Déu, on siga, en una totxa, segur que si hi ha gent que s'ho ha cregut, se'n van tots allí de romeria, en la qual muntaràs allí l'ermiteta, muntaràs els comerços, muntaràs l'hostalet, la casa de begudes, la de menjar o el que calga. I a la casa de begudes, exacte, muntaràs tot el paquet. I tot el paquet acabarà configurant un barri. El barri de la Totxa o el barri d'Atocha. D'acord? A més de l'espart verd, del bo, està este altre espart bord, que se sol dir almacet o albardí, que no té la mateixa qualitat, de fet les fulles les podeu trencar amb molta facilitat, a diferència d'aquell altre, però que s'ha usat sobretot per a reomplir les coses que, per exemple, una albarda, el que siga, en el que pretens que diferents objectes que se podrien trencar si xoquen entre si, que actue d'amortiguador. Este era molt usat, per exemple, en el que eren els transports de la zona d'agost en la ceràmica. És saber aprofitar de les plantes el millor, allò que t'oferisquen. No demanar més allò que saber mirar i aprofitar allò que t'ofereixen les pròpies plantes. Continuem?